El grup de recerca ETOnline és un grup de recerca dels estudis de psicologia i ciències de l'educació que està vinculat també a l'Eland Center de la UOC i està format per diferents professors dels estudis i doctorants. Voldríem ressaltar sobretot que el nostre focus de recerca és els processos d'ensenyament i aprenentatge en entorns on hi ha un suport intensiu de la tecnologia, sobretot en entorns virtuals, i des d'una perspectiva socioconstructivista. Les tres línies que destacaríem aquí que se centra el nostre grup de recerca són tres. En primer lloc, ens posem un focus especial en tot el tema de l'acompanyament i el suport per facilitar l'aprenentatge en entorns on hi ha un ús intensiu de la tecnologia i específicament, un exemple seria el tema del feedback, com acompanyem l'estudiant en aquest procés d'aprenentatge i específicament en processos d'escriptura. Una altra de les línies de recerca està vinculada a la formació de professorat, a la formació de docents en metodologies en l'ús de la tecnologia, i aquí entren diferents àmbits i contextos, i una tercera línia de recerca seria tot el vinculat a l'estudi de les competències del docent i de l'aprenent en contextos amb suport tecnològic. En aquesta línia també ara estem treballant en diferents projectes vinculats a competències transversals, el coneixem com les soft skills. Els resultats de les nostres recerques tenen la peculiaritat de contribuir especialment a millorar la qualitat de l'aprenentatge i per tant tenen una transferència clara a diferents àmbits, a diferents entorns, tant sigui des de l'ensenyament reglat en diferents nivells educatius com sobretot en empreses vinculades a la formació. El que voldria destacar del nostre grup de recerca és l'àmplia connexió que tenim, sobretot amb xarxes internacionals, el treball continu que fem amb universitats sobretot europees, a través de projectes de recerca, però també a través de conferències o jornades que organitzem, convidem professors perquè vinguin, perquè entenem que la recerca ha de ser global, ha d'estar en un marc en el que hem de compartir tot aquest coneixement. I és a través d'aquest intercanvi que creiem que realment podem contribuir a la millora de la qualitat de l'aprenentatge. Finalment, només assenyalar que podeu ampliar la informació del grup en la nostra pàgina web i qualsevol cosa estem a la vostra disposició.